Bona tarda. Sí, torno a estar aquí. Torno a ser jo. Soc Mr. Candy. Soc un home sense límits, ara m'he desmelenat. Al igual que l'altre dia, m'agradaria començar agraint-vos a tots vosaltres les mostres de suport. Moltíssimes gràcies, de veritat. Soc l'home més feliç del món. Un incís. Estic rebent una sèrie de missatges últimament, des de l'últim vídeo, per part de vosaltres, sobretot les noies, algun noi també, de caire picant, eròtic, inclús algun pornogràfic. No us confongueu, sisplau, jo no vinc aquí a lligar, jo vinc aquí a crear. Respecteu la meva feina, no sóc un tros de carn. I ara sí, continuarem on ho vam deixar l'altre dia. Qui és en Trunks de Super, part 2. I també demanar disculpes per al vídeo anterior, que em vaig enfadar i no hauria de ser així. Hauria de ser més professional. Avui m'he pres 2 tiles i segur que no m'enfado. Segur. Hòstia puta! Bueno, doncs tot comença, igual que la saga de Z, amb el Trunks incapaç, perquè és un inútil, de guanyar a un enemic de la seva línia temporal. Conclusió, lo de sempre, a per al Goku, que ens ajudi, que és el més fort de l'univers, i sempre ens treu les castanyes del foc. Ironies de la vida, en aquest cas, en Trunks va al passat a que en Goku l'ajudi a vèncer a un altre Goku, en Black Goku. Sembla un treballengües. I perquè us sigui molt més fàcil d'entendre certes incoherències de nivells de poder, sobretot això, aquesta tarda he anat a l'FNAC i m'he comprat un programa caríssim, amb el qual faré unes gràfiques perquè ho entengueu tot millor. Com podeu observar en aquesta gràfica, el poder del Trunks, comparat amb els altres personatges principals, és una misèria. És una puta merda. És normal que tingui que anar a demanar ajuda, vale? No supera un superguerrer de nivell 2. Es podria dir, i sent supergenerós i superbenèvol, que és només una mica més fort que Son Gohan quan va guanyar a Cèl·lula. No sé parlar, Doncs no cal ser Einstein, per donar-se compte que a aquestes alçades el Trunks és un incapaç, no pot competir amb els altres. Els altres són superguerrers déus, que bé que els hi ha costat, Hauria d'estar entrenant com a mínim 20 anys per no molestar en el combat. Vale, doncs 4 o 5 episodis després... Mira. Ja està al nivell dels altres. Ja és més fort que Vegito, de la saga de Buu. Ja està. ¿Por qué? Porque mira. I ara, el seu nivell seria més o menys aquest. El que en Goku i en Vegeta els hi va costar sang, suor i llàgrimes, aquest subnormal ho aconsegueix amb una enrabiada en un episodi. Mira. I gairebé se m'oblida, la seva nòvia és una vieja amb cos de nena, també és un puto degenerat. I no només li han regalat un poder injust, descomunal, fastigós, incoherent, indecent, sinó que a sobre li otorguen un coeficient intel·lectual que ni Mr. Candy. No és just. O sigui, aprèn a fer servir la tècnica del Mafuba, una tècnica que en teoria deien que hauries d'estar anys aprenent, que vam fer servir per enxampar el Satanàs Cor Petit a la primera saga de Bola de Drac. Ell l'aprèn a fer servir, el mòbil que ja té, ell l'aprèn a fer servir veient-la un cop amb un smartphone. I ara sí que incluirem el vídeo explicant la traca final, el desenllaç. I prometo intentar no enfadar-me, però és que té molta tela. Recordarem que va necessitar anar al passat per demanar ajuda perquè ell era incapaç, vale? I ara, en 15 episodis, s'ha aconseguit ficar al nivell dels superguerrers déus, fer el Mafuba, follar-se una vieja, i ara farà la força universal. Sí, la farà. No l'ha pres mai, no l'ha vist fer mai, però la farà. I espera't, és que no només la farà, així per la cara.
crea una nova versió. Recordarem que la força universal consisteix en que tots els éssers vius del planeta et donen la seva energia i tu l'acumules en un punt i llavors el llences i mates, ¿vale? Si és dolent, ¿vale? Doncs el pavo crea la tècnica i l'acumula en una espasa i és la força universal en forma d'espasa, tócate los huevos. Però és que a sobre els únics éssers vius que quedaven en el planeta eren els 4 gats del combat i 4 nenes que a sobre estaven morts de gana. I al final, l'inútil es va convertir en l'heroi. I ara, si m'ho permeteu, faré una reflexió final. No sóc gaire de ficar-me transcendent ni profund, però considero molt necessari i oportú. El missatge que ens està donant aquest personatge és que pots aconseguir allò que vulguis sense esforç, sense constància, sense lluita. No, nens, heu d'estudiar, heu de lluitar per aconseguir els vostres somnis. No fumeu, no beveu alcohol, aneu al gimnàs, cultiveu-vos i la vida us donarà la vostra recompensa. Sigueu com en Goku, lluitadors, no sigueu com en Trunks, no ho sigueu. Un consell d'en Mr. Candy. I en el següent capítol, sí, hi haurà un altre capítol, criticarem el pitjor personatge de tota la història de Bola de Drac, el Cristiano Ronaldo de Bola de Drac. I això, amics i amigues, ha estat tot per avui. Ens veiem en el pròxim programa. I no ho oblidis, sóc jo,